Quan per la sorra només hi ha petjades de rates i de mariners, és llavors quan un mar blau és el meu mar blau. Quan tres roques fan un port i cada gra d'arena sembla un trosset d'or, és llavors quan una platja és la meva platja. Bon dia. La segona pel·lícula, la Rovira Veleta, La llarga agonia dels peixos fora de l'aigua, aquesta va ser divertidíssima, m'ho vaig passar molt bé, molt bé. El 70, Eivissa, 71, Eivissa. Estava aquella Eivissa magnífica, no? Una Eivissa que es bellugava entre el primitivisme i el hipisme, no? Era una cosa meravellosa, uns individus estupendos que et trobaves allí. Recordo el pobre Rovira perseguint a tot l'equip de la pel·lícula i buscant xocolata per tot arreu i olorant a veure tot allò que fumava tothom, a veure si estava en condicions legals de ser consumint tot allò. Va ser molt divertit aquest rodatge.